les mares o s'han matat les germanes o les cunyades, no? El cas de... Si desmuntem la idea de que en cap cas una dona pot ser assassinada, ja sigui estar en un àmbit d'oci, perquè passa una nit amb un desconegut o perquè passeja sola amb moltes amigues, no? I són totes agredides, d'alguna manera estem desmuntant aquest imaginari de què és la posada en risc. És a dir, hem d'entendre que les interaccions amb homes amb predisposició a ser femicides és la posada en risc. I això és una cosa que a priori no se sap. És una cosa que només amb la interacció, amb la relació, podem acabar coneixent. El pol de la responsabilitat s'ha de traslladar als agressors. Una vegada la dona fa cas i denuncia, què es troba? Ens ho pots resumir una mica? En general, jo diria que es pot trobar un procés de caràcter correcte en alguns casos, que resol les seves expectatives de justícia, però que també hi ha molts altres casos on es troba o revictimització, és a dir, que aquest cas serveix per qüestionar-la encara més, per fer-li obrir ferides encara més, i a d'altres casos on directament podríem estar parlant de violència institucional, no? Que jo crec que aquí està el quid de la qüestió, que hauríem de començar a separar el que és una violència de caràcter secundari i entre moltes cometes inevitable per obtenir les proves corresponents al procés, i després el que seria directament violència per part de la institució, perquè encara hi ha una sèrie de clixés i una sèrie d'expectatives sobre com han de ser les víctimes i com han de ser les agressions, i per descomptat de com són els agressors. Llavors hem de tenir en compte que només els casos més greus arriben a l'administració de justícia. És a dir, que dins de la mentalitat dels jutges hi ha els casos amb resultats lesius més greus i els que són més diversos o que són més subtils o que són més simbòlics els queden molt lluny. Fins que l'administració pública no es cregui que les polítiques de prevenció han de seguir una única línia i deixin de fer polítiques de caràcter contradictori, és impossible que s'estigui vetant a nivell públic aquest tipus de conductes. I això, no, és desfer aquest entramat que està conformat per la societat, per l'administració pública, no? I aquí entra tant el govern com l'administració de justícia. O sigui, al final estem blindant conductes. Realment el que ens estem plantejant, en el fons, és desballestar un sistema injust, que és el patriarcat. És a dir, és impossible pensar que podem evitar aquests assassinats sense desfer el sistema que les està generant de manera constant. No sé si et serveix com a resposta. Serveix perfecte.